16. La família. Bon dia a tothom. Acollit. Comencem. 1, 2, 3. Ma mare. Ma mare. El meu pare. El meu pare. La meua germana gran. La meua germana gran. El meu germà petit. El meu germà petit. Mon oncle. Mon oncle. La meva tia. La meva tia. La meua cosina. La meua cosina. El meu cosí. El meu cosí. Ma padrina. Ma padrina. La meva àvia. La meva àvia. Mon padrí. Mon padrí. El meu avi. El meu avi.